ara ell què farà? Doncs en aquest cas l'operari el que farà serà treure una comanda de client i la mateixa comanda li dirà quines caixes s'ha d'agafar per preparar-la. Molt bé. Llavors això ho fan constantment? Pugen, sí. Baixen, pugen... Sí. És, però... és molt monòton. Llavors el que pot produir el fet de... d'una tasca tan repetitiva és a vegades dolor de genolls, de cames, de glutis... Correcte. Llavors això ho hem de cuidar moltíssim. Què et sembla, mentre ells van treballant, si jo t'ensenyo alguns exercicis que els hi puguis després ensenyar... Em sembla perfecte. ...als teus treballadors. Mira, ara és quan agafen les capses, no?, per preparar-ho. Correcte. Doncs molt bé. Doncs comencem? Sí. Comencem. Mira, t'ensenyaré un exercici per reforçar els glutis, perquè el fet d'estar molt de temps dret a vegades també ens afecta el glutis. Mira l'exercici. Molt bé. A vegades els mals d'esquena també pot vindre provocat pel tema del gluti que està molt tens. Anem a estirar el gluti. Ens posarem en un lloc que ens podem recolzar, la paret, una taula, una cadira, posarem la cama al davant, simplement com si estiguéssim asseguts. Aquí ja comencem a estirar el gluti. Que encara no l'estirem prou? Doncs vinga, apretem i aguantem uns 20 segons. I després ho faríem en l'altra cama. Important, esquena recta. Molt bé. Doncs ara, com ho has vist, et pots recolzar aquí i fer l'exercici de gluti. Vinga, esquena recta, la cama damunt del genoll, baixa recta, molt bé. Notes el gluti? Sí. Si tens prou equilibri, fins i tot pots agafar aquesta mà i baixar una mica el gluti. Molt bé. Respiraries tranquil·lament i aguantaries aproximadament uns 20 segons quan haguessis acabat amb l'altra cama.